Que avui fem pastís de salmó, una recepta ideal per les festes. Encara que compris el salmó sense espina, revisa que no en quedi cap. Li poses oli d'oliva, sal i pebre per les dues bandes. Poses la paella al foc i quan sigui ben calenta hi poses el salmó. El fregeixes volta i volta, no és necessari que quedi cuit. Amb aquest lleuger daurat és suficient. En el mateix oli on has fregit el salmó hi poses la ceba. Jo també hi he posat un gra d'all, però és opcional. Quan estigui sofregida la reserves. En un bol gros hi poses 3 ous, la sal, la nata, 2 cullerades de tomàquet fregit, la ceba i ho tritures bé amb una batedora de mà. Per últim hi poses el salmó, així a trossets i de pas vigiles que no quedi cap espina. Tornes a agafar la batedora de mà i tritures aproximadament la meitat del salmó que has posat i la resta que quedi en trossos que donarà una textura més agradable al pastís. Engrasses el motlle amb oli d'oliva, l'emplenes amb la preparació de salmó i li poses la tapa. Poses aigua freda en una olla, així es prepara el bany Maria. Introdueixes el recipient i completes amb aigua. Tapes l'olla i esperes a que arrenqui el bull. Baixes el foc i ho mantens 2 minuts a foc lent. Ara pares el foc, tapes l'olla i l'introdueixes dins la CCM. Ho deixes cuinar durant 1 hora. Passat aquest temps ho treus i comprova si està cuit. Si surt net, és que està cuit. Perfecte, poses la tapa i ho guardes a la nevera fins que sigui fred. Aquest pastís és molt pràctic perquè el pots tenir preparat amb antelació i desmotllar-lo en el moment de servir. El separes de les vores i del fons amb molta cura i el tombes en una safata. Ara el decores i l'acompanyes amb el que més t'agradi. Jo ho he fet amb maionesa, gambes i salsa sriracha i una amanida verda amb tomàquets i advocats. Amb aquestes quantitats tindràs un entrant per 6 persones, que pots servir fred o tebi, això va al teu gust. Mira, què et sembla? Et dic jo que està boníssim. I si sou més persones, també ho pots servir com un paté de salmó. Si t'ha agradat la recepta, no oblidis compartir el vídeo. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.